tindries el coixinet. Sí, anem al però en cauen. Que te'l vas posar al coll en ningun altre lloc. No, aquest coixinet el tinc ja, però que ja el tinc, però amagat. Oh, tinc un nou so. A veure, va. Escolta. Mira, el dissabte jo m'encarrega de passar per tu. Com no vingues, el xaque que el cap. Tio Verga. Tio Verga. Ese àudio, saps qui és tu? Sí, sé saps qui és. He demanat permís. Hauré tornat a posar, que m'ha agradat. Em va dir que sí. Mira, el dissabte jo m'encarrega de passar per tu. Com no vingues, el xaque que el cap. Tio Verga. S'ha esperat a aquest momentet. Ese momentet, Tio Verga. jo crec que a que passarà la moto, eh? Sí, a que passarà la moto, tio el Verga. ruidet típic que dius, així me tapa. Em va fer molta gràcia i vaig tindre que dir em deixes posar l'àudio que m'acabes d'enviar? I fa sí, això és la... Vale, que eixe Audi te'l va passar Clar, a tu. perquè este dissabte tenim una cosa i jo vaig dir, sí que vaig. Clar, jo últimament pues, no estic anant a molts llocs, perquè estic fent-me també, pues, perquè no puc per feina o per lo que siga. Entonces em va dir això, que Clar, com no vinga ostres, és graciós, i passarà. Però no vingues, passarà tio per mi. Verga. No, però en tenim prou de dissabte. Entre este i el de... Prepara'm un Ricard, una cervesa, que avui és dissabte i bon dia. Avui dissabte i bon dia, ole. Avui dissabte i bon dia. Avui dissabte i bon dia. Pues anem allà, Sí. al Peran Cauen. Continuem. Preta-li al Peran Cauen. És que sempre me lies. Peran Cauen. Ara sí. Te Ole. quedas mirant-me perquè m'has fet dubtar, No, eh? però si ho tenies... Sí, però tu saps que jo abans he tocat el blavet i no... L'altre mos haver vingut bé per lo que estàvem parlant des de festes del poble, que és... Són les festes del meu poble i lo bé que m'ho passem. És gravació vella, és gravació Sí, vella. ja té uns anys, O sigui, la gravació té uns anys. Vale, continuem. La Mona Lisa, què li ha passat? Ai, la Mona Lisa. La Mona Lisa Li han que... arreat una... que quasi li lleven la lisor a la Mona Lisa. Li han tirat una pastela. Ha anat ahí Però uno. és que lo curiós és... Però- O sea, ja per a donar-li així aquest toc ja suprem, és com anava disfressat el personatge que ha fet això. Sí. Una perruca, cadira de rodes, ojo. A veure. Eh? No està, Aquí se no, li està la, no, ocurrí- està no està la foto així. Està la foto només de la Mona Lisa que li pega la pastelona. Aquí se li ocorreix, José, posar-se una cadira de rodes per si acas n'hi ha que arrencar a córrer. Otra vez, soc invàlid, no em pegueu. I otra vez que va ser Ostres, això és tipo el vídeo aquell que es va fer superviral, que era de callejeros. Estoy embarazado, soy transexual, soy abogado. Soy el maestro de chino mandarín. Sí? Que dius que tindrà que veure una cosa amb l'altra. És veritat, ho va dir. Pues això és igual. Es va posar la cadira de rodes, una peluca i encara, cara pintada de blanc. Ese és algú que volia el seu minutet de fama. Sí. I ja està. N'hi ha que dir una cosa. Va- La Mona Lisa, la Gioconda, no va tindre ningú problema. No, perquè n'hi ha té, exacte. una protecció, un vidre. Mhm. Perquè, clar, Antibales. és que jo sempre he pensat una cosa. Este tipus de quadres que ha passat això, és que jo trobo que no és ni el quadre original. Tu creus? Jo trobo que el quadre original, seguint lo famós que és la Mona Lisa, té tot que és estar en possible. un lloc... El van robar, anteriorment, No ho Superfort. Sí, jo t'ho dic. El van robar anteriorment un dels extreballadors del mateix museu. Però el van trobar. Ja veus, però quina ocurrència, tio, però... I anteriorment li van tirar te i àcid. Molts anys anteriors. 2009 i després el 1900... És que, clar, tu pensa... jo no sé el que serà el cristal eixe, suposo que serà un cristal blindat. Sí, és antibales. Però jo què sé, n'hi ha gent molt cafre, n'hi ha gent que en una cabota un cristal antibales te'l tomba. N'hi ha caps i caps. N'hi ha caps i caps. Com es dies de àrbic que tenia un bon cabot? Buah, però n'hi ha àrbits amb bon cabot. Però és que era algo exagerat, vull dir, jo crec que corria de costat. Al Colina, uno que era pelat, Sí. el Colina. Mira, l'únic àrbit que ha sigut portat d'un videojoc de futbol. Sí. I es ve algo més que no el seu cap. Però, ostres, és que ser àrbit es feia molt respetar. Sí, Era home, considerat un dels normal. millors Això àrbits. te veus eixe cap i dius, marre, una cabotant, deixa mi cego. Tu, sí, feia por. Feia Damunt por. el ves, en els ulls blaus, pareixia Krilin. Sí. Una cosa estranya. Bé, el que està dient, àcid en el 1956 i el té en el 2009. I el que t'acaba de comentar, el van robar anteriorment i el van trobar. Així que
té un poc d'història. La pastelona.